són nous. T'ofereixen la possibilitat d'entrenar un equip tan gran com el Barça, i més quan tu ets català, ets d'aquí, ets barcelonista, t'has criat en aquesta casa, es fa molt difícil poder dir que no. Són d'aquelles oportunitats que potser no et tornaran a passar a la vida. Tinc la missió de conèixer millor Tito Vilanova, el nou entrenador del Barça, l'home que ha viscut els últims anys a l'ombra de Pep Guardiola i que ara té la responsabilitat de substituir-lo. Com és realment el Tito? Quina és la seva història? Decideixo començar pel principi de tot. Me'n vaig al seu poble, Bellcaire d'Empordà, on va néixer fa 42 anys. Al casal social m'hi espera el seu primer entrenador, en Joan Font. Bona tarda, Molt bé. Doncs que saps si en Tito sap jugar a la botifarra? Tu diràs, si en sap, tots els jugadors de futbol en saben de jugar a la botifarra, igual que faci no sé, a les concentracions. Ara juguen a parxís, juguen al pòquer. El pòquer està de moda. El pòquer sí que deuen jugar. Què recorda vostè d'aquell nen Tito? Ja li deien Tito, m'imagino, no? Perquè a casa seva ja li deien així. Sí, Tito perquè té un germà que té 14 o 15 mesos més que ell. I com van començar a enraonar, li va començar a dir Tito, el nen. No sabia dir francès, i li deia Tito. I ell en el seu germà li deia Tep. Josep li deia Tep i en Tito. Era un nano que entrenava molt, perquè sempre estava amb la pilota a casa seu, venia en un pati i estava, sempre que tenia un rato lliure, ficava amb la dreta i amb l'esquerra i amb el cap, contra la paret rebotia, i la veritat és que inclús vaig llegir dins de les declaracions que ficava amb la dreta i amb l'esquerra i ell reconeix que era degut a l'entrenament que feia, no? Una anècdota, estic una anècdota que m'acaba d'explicar-la, perquè quan portes la mainada, has de procurar més dels pares que de la mainada. I en una final que van fer al camp del Palafrugell, i li vaig dir aquell dia en Tito, li vaig dir, coita, avui t'hauries de sacrificar i marcar aquest extrem, que és molt perillós. I comença el partit, i en Tito agafa la pilota i se'n va endavant, jugada d'atac, agafa la pilota i aquell nano fot una arrencada de poc temps. Jo, Tito, marca aquest. Cap de moment torna a agafar la pilota en Tito i endavant. I el mateix, que ell torna a arrencar, se'n va de caps a porta i de poc s'hi fot gol. Al final vaig canviar, al final del partit li vaig dir, Tito, com és que no em creus? Perquè el nano que sempre crevia, no? Diu, és que la mare va dir que si feia un gol em compraria un xandall del Barça. I li va comprar el xandall? No sé, sí, suposo que sí, perquè jo tinc una fotografia de criatura que va amb un xandall del Barça, sí. Vaig veure un company del Tito del col·legi del... Vale, sí. Vinga, segueixin jugant, No, ara els deixo tranquils. Josep Llistosella va ser company d'escola i d'equip de futbol del Tito quan eren ben petits. Compartien hores de classe i entrenament i també compartien confidències i somnis. Estem intentant descobrir com és en Tito Vilanova i tu que el coneixes de tan petit. És tan seriós com sembla, fins i tot diria que un pèl reservat? L'escola era molt reservat, estava molt desapercebut, mai buscava la conflictivitat, i en canvi un cop veníem aquí i ens vestíem aquí dins d'aquestes casetes, doncs, en aquella època ja se li veien unes dots de futbolista, si més no, doncs que li agradava el futbol i que era una altra persona totalment quan entrava dins un terreny de joc, sí. Fins i tot amb un puntet de mala llet, que a vegades diuen que és necessari. Sí, la veritat és que això ho tenia, no? Sempre, li agradava tirar les faltes, s'enfadava, quan no guanyava era un dels primers que mostrava un enfado dins de la caseta,
La veritat és que dintre de l'equip doncs, bàsicament era el líder, no? Podríem dir, el que li agradava, i a més de què li agradava jo crec que servia per aquelles coses, no? El que tirava els penals, el que tirava les faltes, el que, bueno, Tito, agafa la pilota i provo per aquí, provo per allà. Llavors sempre buscaves una mica el seu recolzament, no? Per tant, sí, m'agradaria dir que era una mica el líder dintre de l'equip, sí. Josep, això és camp de terra, però dels de tota la vida, autèntic, Autèntic, i dura. I aquí és on en Tito i tu vau compartir anys i anys de futbol, no? Sí, la veritat és que aquí és on vam començar tots dos a córrer darrere la pilota i on intentàvem demostrar el que ens agradava i les qualitats que podíem tenir, no? Sí que en un cert moment, quan va fitxar que va arribar a jugar amb el Barça bé en aquella època que era, sí que et fa il·lusió de dir, ostres, si mai arriba al primer equip com a jugador, doncs, ostres, tindré un verdader company que està jugant amb el Barça, no? Ara arribar a ser entrenador, no hi penses, no? Sempre penses com a jugador, com a entrenador no m'hi havia fixat mai. Personalment, i crec que el poble de Bellcaire ho desitgem tant i tant que li vagin molt bé les coses, que crec que el patiment és més gros del que realment hauria de ser. Con Pep trabajábamos muy unidos, ¿vale? Él era el comunicador, era el que transmitía el mensaje, pero la mayoría de decisiones las compartía conmigo, yo le daba mi opinión. Supongo que muchas veces le gustarían, si no me lo habría pedido, otras igual no tanto, pero en la mayoría de cosas podríamos decir un tanto por ciento muy alto estábamos de acuerdo. Tito Vilanova no és un clon de Pep Guardiola. No tenen res a veure en tant en quant una cosa és la idea del joc i el terreny de joc i una altra cosa és la dimensió institucional. Per tant, entenc que Tito Vilanova pot fer la funció d'entrenador de primer equip de futbol i pot ser una persona segurament al mateix nivell de Guardiola a l'hora de preparar els partits, a l'hora d'evolucionar tàcticament a l'equip, a l'hora de fer determinades aportacions per resoldre partits complicats, però en canvi no farà el paper institucional que feia Guardiola. I han canviat una persona per un concepte. Per tant, des d'aquest punt de vista, crec que Tito Vilanova sí que representa una idea, un concepte, una manera d'entendre el futbol i pot ser una solució com a mínim per provar-ho. Els jugadors no poden veure Tito Vilanova com el segon entrenador, l'han de veure com a primer entrenador. Perquè el vegin com a primer entrenador, el Tito Vilanova no pot actuar com a segon entrenador, ha d'actuar com a primer entrenador. És a dir, aquest canvi s'ha de visualitzar, per tant vol dir que hi ha d'haver energia per prendre una sèrie de decisions, no? Aquesta sèrie de decisions és la que per mi marcarà el fet que la gent es cregui a Tito Vilanova, i crec que el club farà bé pensant que és una carta guanyadora i no estalviant res fins al desembre o esperar que si les coses van malament gastar-se els quartos o fer prendre decisions a mig i a llarg plaç. Pel que jo conec de Tito Vilanova, crec que no és un entrenador poruc, sinó que és un entrenador i una persona que pren decisions i ho farà a la seva manera. Una altra cosa és si agradarà a tothom o no. Quan tenia 15 anys, el Tito va entrar a la masia del Barça. Allà va formar part d'un grup d'amics coneguts com els Golafres. La meva cita és amb un d'ells, amb Jaume Torres, amic personal del Tito i que té un concessionari de cotxes a Osona. Què recordes del Tito, d'aquella època de convivència a la masia? Doncs mira, recordo que era una persona seriosa, en el sentit de que tocava molt de peus a terra i que li agradaven les coses doncs, molt ben fetes, vull dir que era metòdic, sempre doncs, li agradava vestir bé, li agradava doncs, d'alguna fer les coses ben fetes, no passar-se ni un pèl ni una coma. Jo penso que és una mica el tarannà del català, no? Que potser, saps, una persona d'imatge seriosa que quan d'alguna manera ha de riure, ha de fer xerinola, doncs la fa, però d'entrada doncs, sap marcar les distàncies i sap fer-se guanyar el respecte. L'anomenàveu el Marquès. Vau ser vosaltres dins la mateixa penya dels Golafres qui li vau treure aquest sobrenom? Sí, perquè també no et sabria dir qui, però li fèiem la gràcia de... En Tito és el Marquès, perquè sempre li agradaven les coses ben posades, ben treballades,
sempre, no, això no ha de ser així, no? D'aquesta manera, no, ja val qualsevol cosa. No, escolta, el plat ha de ser ben a taula, si el vi doncs, ha de ser d'una manera, doncs ha de ser el vi a la seva temperatura, o si la pilota doncs, hem de jugar allà un rondo allà fora a la masia, doncs la pilota ha de ser una pilota en condicions. No podem jugar un rondo allà fora amb la pilota una mica desinflada o qualsevol cosa que tenia algun fill de l'Avelino per allà, ja ens serveix. No, si ho fem les coses les hem de fer ben fetes, si no, no val la pena posar-s'hi. Per què éreu anomenats els golafres? Tots ens agradava, potser als altres més que a mi, això és sempre el que es diu, ens agradava menjar bé i cadascú podia portar de la seva terra doncs, algun element característic, no? L'excusa el menjar per parlar de futbol. Però no tant, sinó sobretot parlàvem d'entrenadors valents o no valents. És a dir, que ja de juvenil en Tito apostava per els entrenadors valents, per anar a guanyar, per voler tenir la pilota, i per tant som davant d'un entrenador que serà valent, no? No en tinc cap dubte, però bé, això ja el temps anirà posant a tothom en el seu lloc. Molt bé, escolta'm una cosa, t'he portat un petit obsequi, una tonterieta, però m'agradaria que la veiessis i que la comentéssim plegats. Ah, sí? Molt bé. Comencem identificant-te, que ho sàpiga tothom. Tu ets aquest, No et vas decidir posar ni a baix ni a dalt. Entre les dues, no hi cabia ja amb la colla i llavors em va tocar on em va tocar. Aleshores, aquí tenim en Pep, Josep Guardiola, Tito Vilanova, Aureli Altimira, en Sánchez Jara, aquesta cara tan desconeguda és el Lluís Carreras, entrenador del Sabadell. Escolta, el que passa que aquest banyador de marquès no en té molt, És a dir, que ja sé que és la moda de l'època, però això devia estar a punt d'anar a piscina, no? No, el que passa que era un pantaló que ell el feia servir bastant per posar-se còmode, sí. Podies anar vestit i llavors, doncs, bueno, et posaves d'una manera més informal, perquè al final això era casa nostra. És com quan aquell arriba a casa i et vesteixes una mica més informal per estar a casa. Si aquesta casa pogués parlar, mare de Déu, quants records, i tant.